Les estacions. La classe d'audició i llenguatge de Paula. Hivern. Vocabulari de l'hivern. Neu. Os polar. Fred. Roba d'abric. Casa de muntanya. Ren. Casa del Pare Noel. Esports d'hivern. El Nadal. Ninots de neu. Pista de gel. Trineu. Llevaneus. Esquimals. Esquiar. Estufa. Reis d'Orient. Avets. Pingüins. El 21 de desembre entrem en l'hivern i arriba fins al 20 de març. La principal festa que celebrem és el Nadal. És època de fred, neus i dies curts, també d'esports d'hivern com l'esquí. A poc van millorant les temperatures i així entrem a la... Molt bé, primavera! Vocabulari de la primavera. Pícnic al jardí. Arbres amb fulles. Hort. Flors. Niu. Llibres. Pardals. Papallones. Catxirulos. Marietes. Pasqua. Ou de Pasqua. Mona de Pasqua. Sant Jordi. Arc de Sant Martí. Libèl·lula. Arruixadora. Llacs. Florir. La primavera acaba el dia 23 de juny, nit de Sant Joan. La principal festa que es celebra és Pasqua. És època de flors, pluja, insectes, verdor. Els dies van allargant-se fins a arribar al dia més llarg de l'any, quan entra l'estiu. Molt bé! Vocabulari de l'estiu. Vacances. Roba d'estiu.
platja, caravana, surf, vaixell, caiac, esports d'estiu, família, piscina, joguets d'estiu, patinets, xiringuito, banyadors, gelats, parasol, xancles, sol, creuer, ulleres de sol. El dia 22 o 23 de setembre entrem a la tardor i acaba l'estiu. A l'estiu gaudim de la mar, del bon temps, de les vacances i dels gelats. I a l'estiu arriben les festes dels pobles. Quan l'estiu està a punt d'acabar, tornem a l'escola i de seguida arriba la tardor. Molt bé! Vocabulari de la tardor. Fulles marrons. Espantapardals. Fruits secs. Halloween. Fantasmes i esquelets. La castanyera. Carabasses. Tots Sants. Disfresses. Bolets. Arbre de tardor. Girasols. Paraigües. Esquirols. Pomes. Caragols. Pluja. El rei Jaume I. Taronges. Caquis. La tardor acaba el 20 de desembre a les vespres del Nadal i les festes més importants són el 9 d'octubre i Tots Sants. A la tardor mengem castanyes, caquis i taronges. La tardor acaba i comença l'hivern i una altra volta iniciem un nou any.